Si t'hi arrisques, et pots equivocar. Potser et costarà el cotxe un parell de dents, el teu proper ascens. Potser farà fred. Potser et faràs mal. Potser perdràs el cap, les formes, la legalitat. Potser suposarà el ridícul, el menyspreu o la soledat. Però si vius com tu vols, fins a les darreres conseqüències, potser, i només potser, arribis a ser qui ets.